És que una noia tan maca com tu ha acabat furgant a les escombraries. Ah, és una història molt llarga. Si a ningú se li acudeix res millor, deixeu-me que rebobini el film de la meva vida en un moment. No sé quant temps vaig estar-me amb la mare. Jo, la 9a cadella. Ei, què hi ha, noi? Trobes a faltar la mare? L'ésser humà és una criatura ben estranya. Ah, ja ho has flairat. Tens casa? He de presentar a la meva família a poc a poc. Si no et fa res, descansaré una mica. Ja tenim una altra noia a casa. Just el que em faltava. Tenia un nom només per mi. Què et sembla si et dic Sara? Anna. Marona. Un regal que de cop em queia del cel. 2 mesos ja tindré ensenyada. Soc bona comunicant-me amb els animals. La felicitat pels gossos és el contrari cap als humans. Nosaltres volem que les coses segueixin com són. Mentre que els humans sempre volen una altra cosa. Ells en diuen somiar. Jo en dic no saber ser feliç. It's a small thing.